Però quan vingué la situació suprema fou el dia en què, acabada la passa, les meves parentes determinaren deixar-nos. La bèstia, en veure-les preparar el fato, començà a arrossegar la pomposa cua, a fer-se fonadissa pels més amagats racons del casal de Valls, on ja els freds en retenien. I jo l'anava cercant, i quan la trobava, l'abraçava, la besava, em posava a plorar i em deixava llepar les llàgrimes per ella. Pobre Rustan, que se t'enduen, que no m'enyoraràs. I ell em mirava amb ulls tristíssims i udolava parcament i adolorit, com dient materialment que sí, car, de gos intel·ligent com ell, jo no n'he vist cap altre.